with Maris Gulbis, player from Bef Riga, after this game. The result of this game was Baxi Manresa 88, Bef Riga 59. The player will make a comment on the game when you're ready. I'm ready. It's hard to say something after the blowout game like this. And the bad thing is that we know how they play, and we didn't do nothing to stop them, nothing to stop. Only transition basketball killed us. We didn't run back, and they show us the level of ACB league, and I think we must live different. We must look at the mirrors. Just start to play different. I know it's easy to say, but hope coaches will get us the right mindset, because we didn't do any point of the game plan today, and the result is here. And coach warned us that it will be like this, and some players, or I don't point the players, but we didn't believe that. We think that everything comes like easy, but it's not. In the level like this, I didn't play for first year this Champions League, and I know how it is. So how hard you need to play to clinch something. Okay, thank you. That's enough. Thank you, Maris. Thank you. Good luck. Now turn to the coach. Okay, it's now turn for coach Yanis Galitis, who will make, as usual, first a comment on the game, and then if someone has any questions. Yeah, this is the time that you know, usually players say yes, agree to coach, I agree to my player. He's totally said everything. I don't have any other comments, you know, so perfect speech. Coach, one question just yes. from me. Did you expect this kind of atmosphere in Manresa? Did you know how hot could be this arena for the opponent? Yeah, of course. You know, the people love here basketball, and this is basketball city. They understand the game, you know, they can influence the refs as well. Not today, but like this is the part. They help the team a lot, and this is an energetic team, so they really need the support from the crowd, and I believe that works together very well. So they did perfect, and everything's okay. Coach, thank you. Thank you. Good luck.
No, en inglés, castellano. En inglés, al principio te pediré una valoración en inglés, ¿vale? Okay, now it's turn for Baxi Manresa player, Juan Pablo Baulet. Juan Baulet, who played today 20 minutes, he scored 22 points, one of the key players in the local team in this game, which Manresa won, Baxi Manresa 88, Bef Riba, Riga 59. Juan Pablo, a comment on the game, resumen del partido, de lo que te ha parecido en inglés, y después ya si hacemos alguna pregunta. Yes, we made a difference at the beginning of the game, and we were be able to maintain it through the game. And we play with a lot of intensity, and we are very happy. Te hago una pregunta primero yo en inglés, ¿vale? Juanpi, did you knew that you had to play in the four spot position because we are lacking some players due to injuries. Did you expect to have such a successful game playing in this position? No, we have some injured player, and I knew that I have to play in a different position that I used to play, and I didn't expect that I going to have this game, but we play very good with a lot of intensity, and I feel very well. Okay. ¿Alguna pregunta para Juan? Sí, Juan Pablo, ¿tu mejor partido en Manresa? No me acuerdo. Capaz que sí. No, sí, soy el tu mejor partido. Ah, ¿las sensaciones? No, si crees que ha sido tu mejor partido en Manresa. No sé si mejor partido, pero sí, me sentí muy bien. ¿Alguna otra pregunta para Juan? No. Perfecto, gracias, Juan. Ya estamos. Okay, good game. I'm very happy that we win. Preguntas. Thank you, Coach Pedro Martinez. Now, questions, first of all. Bueno, Pedro, com valores el joc que has vist avui de l'equip en general? Bueno, hem estat intensos, hem fet bones defenses, tingut bona activitat, pressionat bé la pilota. Jo crec que d'activitat, d'intensitat hem estat bé i en moments de, sobretot la primera part, doncs amb molt bon ritme, corrent contraatac, traient ràpid el primer passe de contraatac, bueno, bé, coses que ens agraden i que entrenem molt. I la segona part del partit ha sigut, ells han endurit una mica la seva defensa, ja no hem pogut córrer tan bé com ho hem fet a la primera part. I bueno, jo crec que estem contents, no? Hem tret una molt bona diferència. És un grup de pocs equips, cada partit és important pel tema dels empats, dels averages, i en aquest sentit hem tret un partit bo endavant i hem tret una diferència molt bona i estem força contents. Xavier. Sí, volia demanar dues coses. Una és si avui guanyar un partit amb una ampli diferència després d'uns partits ajustats doncs pot anar per confiança de l'equip. I després doncs, ja fa dies que el Juan doncs, juga doncs, de 4 doncs, per tema de lesions. Doncs, com valores la seva aportació en aquest lloc? Bueno, el primer, efectivament, no? O sigui, bueno, guanyar sempre dona confiança, ni esperem guanyar molts partits de 30 punts, però bueno, pues està clar que som superiors, no ho teníem tan clar abans del partit, però veient el partit pues hem sigut capaços de demostrar clarament aquesta superioritat i està bé que hagi sigut així, diguem, no? No,
ja està, no, que molt bé perquè es doni confiança, però tampoc treure el partit del context de la superioritat que han demostrat. I el segon, lo del Juanpi. Bueno, el Juanpi és un jugador que pot jugar, bueno, avui en dia el tema de les posicions de joc està una mica, no és com abans, no? Els jugadors tenen que ser capaços de jugar a diverses posicions, està tot més difuminat, diguem, no hi ha grans diferències entre jugar de 3 o de 4 si tens el físic adient, diguem, no? Hi ha jugadors que només poden jugar de 3 perquè si els poses de 4 es queden una mica petits, no? El Juan no té aquest problema, té la exuberància física uns dies més i uns dies menys, òbviament, però jo crec que en un principi el 95% dels equips que tenim que jugar li dona igual jugar amb una posició amb l'altra i ens pot ajudar amb les dues, no? Bueno, avui ha fet un partit molt bo i ens ha ajudat molt, no? Bueno, pues fantàstic, felicitar-lo i ja està, tampoc posar-li el llistó de que això ho tingui que fer cada dia, no? Però sí que té que intentar-ho fer cada dia i si les coses pues, altres dies no li surten tan bé, pues endavant, no? Tampoc, no esperem que faci 20 punts cada partit. El joc de l'equip amb la intensitat que l'has vist avui es comença a semblar el que esperes? Bueno, i això sempre es té que posar en relació dels rivals, diguem, no? O sigui, avui ha anat molt bé perquè ens hem animat molt veient que la nostra defensa pressionant, la nostra defensa agressiva tenia resultats, no? Tenia resultats positius, no? I això ens ha animat a continuar a fer-ho o a fer-lo amb més força, diguem, no? Llavors, clar, el bo és quan jugues contra equips que són millors i que no tens resultats tan clars, no tens no recuperes tantes pilotes, no? Perquè l'altre equip és millor, perquè físicament són millors, tècnicament són millors, però el bo és que tu facis el mateix, diguem, no? I això costa, no? A nosaltres i a tots, no? Primer, l'estar animat costa, no? Perquè quan veus que recuperes pilotes t'animes i quan veus que no les recuperes i fins i tot et fiquen, fas el mateix esforç i no tens premi, et desmoralitzes una mica i després pues, també la convicció és el que m'interessa, no? De que això ho fem sempre, no? Per exemple, el proper partit, no? Que no serà com avui, no recuperarem tantes pilotes, però la mentalitat té que ser de fer el mateix, no? I sapiguent que les dificultats seran més grans, no? Llavors, el que no es pot fer és dir, ah, que bé, que mira, ja el Manresa ja estan acoplats i ja són a l'equip com l'any passat i que bé, no? Perquè sempre tot es té que posar en referència contra l'equip que jugues, que cada jornada va canviant, diguem, no? No és el mateix jugar a casa que jugar fora, a casa pues, juguem amb un punt més d'intensitat, però bueno, pues, contra el Tenerife érem el mateix equip, no? I no es van deixar fer el joc que avui sí que hem pogut fer, no? Pues, el dissabte, pues, nosaltres ho tenim que intentar, eh? O sigui, ens dona igual contra qui juguem i la mentalitat té que ser la mateixa, però clar, no sempre surt igual. L'última, Norma? Sí, el Justin Hamilton que és baixa avui, no sé si saps si podràs comptar amb ell els propers partits. Crec que no, però bueno, vivim el dia i tenim els que tenim i entrenar demà amb els que teníem avui i ja està, i seguir el camí i superar qualsevol tipus d'adversitat que tinguem davant nostre. Gràcies, molt bé.